Fa 10 anys, un grup de pares de la Vila Olímpica volia que els seus fills practiquessin esport sense sortir del barri. En comptes de buscar algú que els solucionés el problema, van decidir crear ells mateixos la solució i van fundar el Club Esportiu Vila Olímpica. Vinga, comencem tots amb braços cap endavant, Álvaro. L'entitat es basava en una secció única de futbol integrada per 40 nens. Des d'aleshores, el club ha incorporat 3 noves seccions que han proposat els pares de l'entitat. Nosaltres entenem que sempre que hi hagi un pare o una mare que tingui la capacitat organitzativa i el coneixement suficient per posar en marxa una secció esportiva, doncs ho poden fer perquè el club funciona, cada secció funciona de forma independent al club. Fins i tot tenen un pressupost econòmic independent. Una de les apostes del club és la pràctica de l'esport amb valors. Des de 2010 treballen per obtenir el segell de garantia ètica per a entitats esportives. Per això han creat un codi ètic intern. I això dona com a resultat una reducció considerable dels incidents, diríem, de violència en l'esport que habitualment té a veure en el món del futbol base. La seva tasca com a dinamitzadors de l'esport en aquest barri de Barcelona se'ls ha reconegut amb el Premi Sant Martí Modalitat Esportiva 2014. El premi en si mateix reconeix les hores i hores i hores tan pròpies com de tots els nostres col·laboradors, la gent de Junta, gent que s'ha dedicat 10 anys de forma molt desinteressada a fer que aquest club creixi, doncs, és un reconeixement per tots plegats, per a la família Vila Olímpica. El Club Esportiu Vila Olímpica vol celebrar el 10è aniversari el proper mes de juny amb una gran festa de cloenda de la temporada.